acabat. I és que la Garriga quan tenia la germana petita de les Alzines. I per això allà dalt de la Garriga cada dia em porto els hi portaven. Perquè d'aquesta manera... Menjar, home, gairebé rebentaven, rebentant gossos, tant coixons, tant berros, tan plens de grans, tan plens de greix que convertien en cansalades, en botifarres, en tot allò que ens agrada tant. I esclar, algú els havia de portar aquests porcs, oi? O no? Portaven cada dia a la Garriga aquells tres porcs, el senyor i la senyora, que vivien en aquella casa. Aquell senyor i aquella senyora eren tots dos. Eren tots dos. Primer. Eren tots dos. Com que som... No dic aquest? Clar que eren xerxets, perquè tots dos pobrets eren tan vellets, estaven tan primets i tan arrugadets que tenia la cara plena de sols, d'arrugats i massa guapos, que ara ho eren. Home, que era molt simpàtic. I aquell senyor i aquella senyora, aquest primet i arrugadet, cada dia del món. Quan va sortir el sol i va cantar el gall. Em van venir.